primer festival de teatre al carrer, que amb molta il·lusió, especialment al Comú de Sant Julià, que ha recolzat plenament el nostre projecte des de l'inici. Des de matemàtiques, medicina... Doncs, si fa tan fred, jo ja sé què podem fer per passar el fred. Marlene, per carinyar, I'm ready for the war, yeah. I'm in so old, yeah. S-O-L-E.